En l'episodi anterior, Oliana Moll se n'assabenta pel doctor Tarruell de la història de l'estranya estatueta anomenada l'Estàleg de bronze. Lord Sebastián Apricot. Ja saps qui era? Sí, un gran arqueòleg. Lord Sebastián Apricot, el seu descobridor, la va amagar 25 anys enrere i abans de morir va deixar un seguit de pistes per a trobar-la. Qui ho aconsegueixi serà, a més del positador d'un tresor singular i misteriós, l'hereu de la quantiosa fortuna de l'il·lustre arqueòleg anglès. Però hi ha algú més interessat a trobar-la. La Betty, a qui Oliana coneix a la biblioteca, i les mans blanques, els malvats bessons nebots del Lord. Amb la Betty, i gràcies a les indicacions d'un llibre que conté la primera pista, Oliana comença a buscar l'Estàleg. Però el cotxe de la Betty té una avaria i a l'Oliana se li acut una idea. Episodi segon. Un missatge de la torre. Ei, i els vostres professors? Són allí baix, estan esmorzant, i el conductor també. I vosaltres què feu aquí tancats? Ens han dit que ens esperéssim i no ens deixen sortir. En canvi, ells estan esmorzant. I tu, com et dius? Jo sóc l'Oliana. I tu, com te dius? Josep, i aquesta? És la teva nòvia? No, és la Betty. Ei, i per què no pugeu? Ei, hola. I tu qui ets? Jo la Betty. I tu? La Meritxell. Van al mateix lloc que nosaltres. Molt bé, doncs esperem els professors. No. Tots no hi cabem aquí. Així que vosaltres esteu aquí tancats. Sí. Jo vull sortir perquè tinc... Doncs vinga, noia, vés a fer pipí i torna de seguida perquè ens n'anem. Què vols fer? Aquests nens han d'anar d'excursió i jo els portaré d'excursió. Conduiràs tu? Sí, i de seguida us deixaré sortir i estirar les cames. Estàs boig. Això serà un segrest. Estàs boig. A tocar, que se'n va! De pressa! Policia? Sí, és molt urgent. Ens acaben de segrestar l'autocar. No, sóc un professor. I duia els nens d'excursió. Però què passa? Sí, ara mateix, sí. La matrícula? No ho sé. No la sabem. Què et passa? És que vostè no en caça ni una. Ens acaben de segrestar l'autocar. Però i ara? Però què diu i ara? I vostè qui? Menjant-se l'enciamada. Senyoreta Mercè. Ai. Senyoreta Mercè. Va, que ja torna. Senyoreta Mercè. Senyoreta Mercè. Au. D'acord. Establirem un control aquí mateix, al quilòmetre 23. Tallo. Quin disgust. Quina desgràcia. Truqui als pares. Jo? I què els hi dic? Doncs... Ai, sisplau, porti'm una altra ensaïmada. Ai, pobre de mi, què farem? Vostè creu que ens faran pagar el rescat a nosaltres? No ho crec pas. Ah, pobres criatures. Però pobres nois, a saber en quines mans hauran caigut. Pobres criatures. És un segrestament, això? Això no és un segrestament ni res. A veure, condueix tu, Betty. Escolteu. Això no és un segrestament. Bé,
De tota manera, ho podem fer veure. Mira, tu seràs l'hostessa de l'avió. I tu una pobra dona embarassada. Jo? Sí. I tu, mireu-lo. Un pare de 6 fills, tísics i prims, i la dona que l'esperen a baix a casa. I jo sóc... un terrible segrestador! I després d'aquesta conversa amb el nostre amic Jordi Alberes, una notícia de darrera hora. Ha estat segrestat un autocar escolar per uns desconeguts, possiblement un home i una dona que han aprofitat un moment... Són ells. Segur que són ells. Com ho saps? Perquè mira, se'ls ha espatllat el cotxe aquí mateix. Tu què faries si se'ns espatllés el cotxe, Robert? Continuaria a peu. Però l'Uliana no és tan ximple com tu, estimat germanet. Aleshores tenien l'autocar aparcat allí fora. Senyor, Sí, aquí davant mateix, veu, aquí. I els hi han dit als nens que sortissin a estirar les cames. Sí, vull dir, no, la senyoreta Mercè volia esmorzar i... Ja ho entenc. La senyoreta Mercè es trobava malament. Sí. I els nois qui feien a dins de l'autocar? És que costa tant després de tornar-los a fer pujar. Quin desgust. Calmi, senyoreta Mercè. Ei, Juliana, el Manel acaba de trobar la policia a la ràdio. Repetim. Es tracta cara escolar. Hi havia 40 criatures. Els segrestadors són 2. Ei, parlen amb nosaltres. És Heu un de control segrestament de dels llocs veritat. habituals. Sempre tu. No siguis Vigileu. covard, això és molt divertit. Poden però... ser perillosos. Tanca. Ens la carregarem, Uliana. Això acabarà malament. Escolta, però si hem agafat un petit autocar, no autocaret de res. Has segrestat 40 nens. 42. Gràcies, noi. Bé, doncs, 42. Què fas? Jo plego, Uliana. Deixem-ho córrer. Però escolta, Betty, i l'estàlet? Hem d'anar a Sant Pere de Rodes. Queda't el tu, el teu estàlet. Escolta, dona. Ei. Espera. Betty, espera. Què fas? Ja n'hi ha prou, no podem anar pel món segrestant autocars. Escolta, dona, no passarà res. A més, estem a punt d'aconseguir l'estala. Què vols, deixar-ho ara? Ets boig, Uliana. Igual que el meu oncle avi. Què vols dir amb això? El meu nom complet és Elizabeth Catherine Apricot. Lord Sebastian Apricot era germà del meu avi. Uau! Uli! Tu l'has frenat? Puc? Sí. Si venen cap aquí, deuen ser a punt d'arribar. Sí. L'Uliana i la Betty han entrat
Té, mira, ja són aquí. La policia! Nois, la policia, tots a terra! No ho és, aquest va buit. Control sense novetat. Acaba de passar un autocar, però anava buit. Repeteixo, anava buit, tallo. Què fem? No ho sé. Mai no sabré, Robert. Anirem cap a Sant Pere. Al monestir? Que ens faran pagar entrada, Charles? No siguis estúpid. Què? En sabeu alguna cosa d'aquest monestir? Sí. Ens han dit que és un dels monestirs romànics més antics. Que és del segle XI, però des del segle IX hi havia un petit monestir. Sí, i fa 200 anys que està abandonat, però ara l'estan restaurant. Vinga, nois. Aquesta és la torre de defensa, per veure si venien els pirates. I allí hi ha el campanar. I aquí hi havia el claustre. Els monjos sortien a passejar per aquí. I en allí hi havia les cuines. I aquella altra porta donava al menjador. I aquella altra a la biblioteca. D'aquí els francesos van robar una bíblia il·lustrada. Ara, para a la Biblioteca Nacional de París. Oh, quan arribarem a la carretera principal, Charles? M'estic marejant. Vols callar? Mira, la torre de Sant Miquel. Ha de ser aquí. Però no sabem ni què busquem. No sé, un senyal, un missatge. Anem. Mira, des d'aquí es veu el mar. I aquell poble, que ara no sé com es diu. Què fas? Estic copiant les inicials d'aquesta pedra.
Una L i una A. La firma de Lord Apricot. Betty, mira, ja ho tenim. Sí, és la mateixa signatura que hi ha al llibre. Què deu voler dir això? Ja ho sabrem. Té, mira, puja un cotxe. Un BMW. Què? Què dius? Que està pujant un BMW. De quin color? De color foscós. Les mans blanques. Venen cap aquí. Les mans blanques. Espera't, tinc una idea. Els anirem a rebre. A veure, nois, hi ha algú que porti suc de tomàquet? Aquí. Bona. Molt bé, té Betty. A veure, xocolata. Jo. Fantàstic. I ara, per rematar, melmelada. Jo. Té. Bé, nois, ara amb això sí que en farem una de bona. A veure, qui té ganes de fer comèdia? Tu mateix, vine. Sorteu d'aquí! Que hi ha un amic nostre que està ferit. Sorteu d'aquí! Espereu. Sorteu d'aquí! Què passa? Aquest noi està ferit. Treu-lo d'aquí! Que no veu que està ferit? Treu-lo d'aquí, m'és igual, treu-lo d'aquí, hem de passar amb el cotxe! Treu-lo! Fes-lo favor, treu-lo, ven aquí, Robert! Robert, vine aquí! Treu-lo d'aquí! Fes-lo favor! Treu-lo! És igual que estigui ferit! Robert! Com s'ha fet mal? Treu-lo d'aquí! Hem de passar amb el cotxe! Robert! Què passa? Tira-lo! Que s'ha fet mal. Tira les mans! Està ferit, Treu-lo! és que no ho veu. Ajuda'm! Robert! Els empaitarem amb l'autocar. Què els passarà a les pobres criatures en mans de les mans blanques? Vegeu el proper episodi Pentina't, Oliana.